Aquest dissabte, partidàs a la ciutat esportiva Dani Jarque. El juvenil A de Moisés Hurtado rep el Saragossa, l'equip més sòlid de la competició i que continua invicta després de 19 jornades. L'Espanyol B, en canvi, juga diumenge al camp d'esports de Lleida amb el desig de sumar un resultat positiu davant un dels rivals més forts de la competició. Aquest dissabte, el juvenil A juga gran part de les seves opcions davant el Saragossa. L'equip de Moisés Hurtado, que ha començat la segona volta amb 4 empats, pot retallar les distàncies amb el líder i acabar amb la seva imbatibilitat. El míster confia plenament en el seu equip. Es un equipo el más competitivo de la categoría. A nivel individual son un buen equipo, son fuertes, son agresivos, no han perdido ningún partido. Es verdad que allí yo creo que merecimos mucho más de lo que hicimos y bueno, y se trata de que aquí pues rompan esa racha que llevan y estoy convencido de que así serà. Igual d'exigent serà la prova que afrontarà l'Espanyol B. Els de David Gallego juguen davant el Lleida, un equip que ha liderat la classificació moltes jornades i que té en ment l'ascens de categoria. El tècnic espanyolista vol que el seu equip sigui valent. Un rival que tiene que subir, que va segundo por algo después de una primera vuelta. Digo que la clasificación después de tantos partidos ya empieza a ser por algo. Y que es un equipo que es muy sólido en defensa, muy sólido, que con la línea muy junta, en el que trabaja los 10 jugadores a destajo, en el que tapan muy bien los pasillos de dentro. Y luego tienen 2 puntas que son los que marcan la diferencia. Uno lleva 13 goles, máximo goleador de la categoría, y otro lleva 10, segundo máximo goleador de la categoría. O sea, un equipo que lleva 23 goles, los 2 puntas, pues te dice el potencial que tiene, los puntos que te da eso. Pero para nosotros un aliciente espectacular, un campo en muy buenas condiciones, grande, con un rival que va segundo. Para nosotros son de esos partidos que digo yo a los jugadores, aquí se ve el futbolista, vamos a ver, vamos a competir, vamos a estar, sobre todo digo, no por el tema del resultado, a mí me apetece muchísimo ver si somos capaces de imponer nuestro modelo allí, i no tengo ninguna duda que podemos. El femení, per la seva part, descansa aquest cap de setmana pels compromisos internacionals. El seu tècnic Joan Bacardí té clar el que espera de la següent fase de la competició. La veritat és que la Lliga està tan competida, està tan igualada i és tan difícil preveure què passarà, perquè qualsevol equip et pot ficar mà i tu també tens opcions de guanyar tots els equips de la Lliga, pràcticament, excepte l'Atlético de Madrid, que va a pinyón fijo, els de més es deixaran punts. Veurem, és una incògnita, però espero veure la mateixa dinàmica que estic veient de l'equip i seguir creixent i seguir millorant i ambiciosos per guanyar més punts. I per suposat, si no us voleu perdre cap partit d'aquest cap de setmana, consulteu la nostra agenda.